inclús havent enyorat aquests líders com Guillem Sorolla, Vicent Peris, la força que tenien en el segle XVI, era un motiu més per aportar les xermanies al grup d'acció valencianista. I per això contem amb la presència de l'investigador Pepe Guillem, un d'aquests valencianistes que de manera callada però constant va decidir que la millor fórmula de lluitar contra el catalanisme era investigant, estudiant, llegint, coneguent al màxim la nostra cultura, la nostra història, la nostra llengua. Per això jo vull presentar-ho només que com un investigador de la cultura valenciana. Un home que des de la seva independència, una independència que Pepe sempre ha cuidat molt celosament, jo ho sé, i a pesar d'això ha consentit en vindre avui, ha volgut vindre a parlar-nos. I no és la primera volta que Pepe està així en el grup. Jo precisament avui vull dir públicament una anècdota, una qüestió, i és que l'anterior vegada que estigui Pepe així, que me pareix que ja fa 6 anys o 7, tu te'n recordes? El 2002, va ser l'única conferència des que es començaren els últims de mes que me vas perdre, perquè estava en el llit malalt. Entonces jo personalment tinc moltes ganes avui de sentir a Pepe, tant per el tema com perquè tinc qui se deu tenir. En tots vosaltres, Pepe Guillem. A tots, senyors, senyores i jóvens, en els que avui compartim aquest moment de confraternitat valencianista en esta casa, últim reducte del valencianisme actiu. Gràcies. La xerrada que seguidament vaig expondre forma part d'un dels capítols més importants de la història del nostre regne de València, que succeí en la segona dena del segle XVI en esta beneïda terra i concretament estic parlant de la Guerra de les Germanies de València. A mi sempre m'ha picat la curiositat sobre l'origen de les persones a les que València tenia i té dedicat el nom d'alguns dels nostres carrers. Juan Llorens, Guillem Sorolla, Vicent Peris i altres que aniran eixint a continuació. Quins serien aquests personatges per a que avui verem el seu nom aplicat a un carrer de la ciutat de València? Carrers que en ocasions tenen alguna importància, com el cas de Juan Llorens, que la gent jove crec que el coneix molt bé, i Guillem Sorolla, i en altres, com és el cas de Vicent Peris, que a sols té una placeta que avui ja pràcticament desapareguda i que està molt proper d'ací, al costat del mercat de Russafa, placeta per la que antigament passava un canal de l'Albufera per a traslladar els seus habitants tant al mercat com a l'hospital com al cementeri ubicat en el que avui és aproximadament el grup escolar Balmes, enfront mateixa de la plaça de Peris. També foren protagonistes d'esta història la reina Germana de Foix i el marquès de Cenete, que també es coneguem perquè tenen carrers també així a la ciutat de València. Com a dat curiós dir que examinant el pla de la ciutat de València veig que aquests 3 carrers no guarden una aproximació entre si. El de Juan Llorens perteneix a la zona d'Abastos, el de Guillem Sorolla perteneix al barri dels Belluters i el de Vicent Peris perteneix al barri de Russafa. Com veureu, està així tot normal, però quina casualitat que els principals protagonistes de les Germanies els hagin separat. Jo em pregunto, forma part això de l'estratègia dels polítics per a tindre desunit al poble que està en contra d'ells? És un paregut, molt paregut a la situació actual de la nostra terra. Dividim-nos, ells guanyen. Doncs bé, la importància de tots aquests noms me fon desvelar quan fa uns anys es comença a bussejar en la història del nostre regne i concretament, en aquest cas, en la Guerra de les Germanies. En la revolta de les Germanies tingueren molt que veure, foren els principals protagonistes, els antics gremis del Regne de València. Els gremis foren els que s'alçaren en contra de la noblea, perquè aquesta volia que els xurats de la ciutat, que per llei i fur estaven integrats per 2 cavallers, 2 ciutadans i 2 menestrals, foren només un feudo de la noblea. Faré una xicoteta explicació de la importància dels gremis, encara que segur que tots sabeu de la seva història. València, és dir, el regne de València, des de temps remots, ha gotjat de digna fama per la seva riquesa industrial i fertilitat agrícola, el que li permetia tindre una gran cantera d'artesans i llauradors especialment. Tota aquesta fama estigué patent des de molt abans de la plegada de Jaume I el Conquistador, i si molt més es pretén,
des de molt abans de la plegada dels musulmans a la nostra terra. Allò feia que gens d'altres terres, inclús més enllà del nostre regne, aplegaren i s'assentaren així per a exercir o dependre les grans varietats de professions artesanals que es donaven. Per a la formació de les juntes de govern dels gremis existien ordenances del rei Pere I de València el Gran, reconeguent els gremis com a corporacions legals i en govern propi. Govern integrat per 4 prohòmens, a qui es va fer conseller del Justícia de València, magistrat que presidia els jurats i el Consell de la ciutat. L'esperit comercial i industrial formen confraria i almoina per el seu caràcter pietós i benèfic. Les ordenances per les quals tenien que regir-se els gremis es redactaven en escritura pública i aquestes eren revisades i autoritzades pels jurats i el Consell de la ciutat, pues que era una funció municipal autoritzar tots els capítols gremials. Encara que els gremis estaven fundats per privilegi real, la seva organització depenia dels jurats i Consell de la ciutat i d'ací la importància dels furs. Organització que les juntes de govern dels gremis, en 1283, el mateix rei Pere I de València el Gran establí el següent per al seu regiment. Estarien compostes per 4 prohòmens en el nom de majorals, un altre com a vicerector en el títol de companyó, un escrivà o síndic, 5 jutges comptaors, el que avui diríem com a auditor de comptes, notaris, auxiliars d'esclavaris, inspectors, llumeners i encarregats de les festes religioses. És dir, una organització exhaustiva que logra un perfecte funcionament i règim dels gremis. A més, i com a assessorament d'esta junta, existia una més ampla que estava integrada pels majorals que deixaven el seu càrrec per distintes causes. Fins al segle XVI, les organitzacions estaven regides per lleis generals, desapareguent les seues prerrogatives com a conseqüència de l'alçament dels gremis en la Guerra de les Germanies. En el que es refereix a l'organització dels nivells professionals, aprenents, oficials i mestres, així com el pujar d'un nivell professional al superior, les obligacions i drets dels associats, les condicions socials dels treballadors i de més circumstàncies no previstes en el desenvolupament dels gremis eren comuns a tots els països on estaven establits i incorporats els oficis. No obstant, en el Regne de València, els gremis tenien més importància en el seu desenvolupament per la part que tenien en el govern de la ciutat i les classes menestrals eren ensalçades per la seva participació en l'esperit democràtic de les costums i lleis. Salvant les distàncies, en el relatiu al funcionament per afavoriment dels agremiats, avui podíem fer una comparança en les cooperatives, tant comercials com agrícoles. Els agremiats que no tenien disponibilitats econòmiques per al desenvolupament dels seus treballs eren auxiliats pels gremis, especialment facilitant-los els costosos materials per als seus treballs, anticips que cancel·laven quan remataven i cobraven les faenes. Per la part benèfica, comptaven en una caixa de segurs que els cobria els casos de malaltia, inutilitat o mort, així com en els casos de viudetat i orfandat i d'ajuda a les fadrines que, per ser orfes de pare, careixien de dot per a contraure matrimoni. Els gremis prestaven especial interès a la formació dels aprenents, pues que eren les bases en les que el futur de les professions estaven assegurades. Eren xiquets de curta edat contratats pel mestre en els seus tallers. Molt curiós és citar que en les antigues ordenances estava prohibit admetre com a aprenents a xiquets de color de codony cuit, que és com es dia als morisquets. Els mestres tenien l'obligació d'ensenyar-los l'ofici. Els aprenents passaven de categoria en funció de la seva edat i capacitació que tenien que demostrar mediante l'examen corresponent. Al remat, quan eren oficials, podien examinar-se de mestres per a tindre obrador propi. Per totes aquestes circumstàncies i per la importància numèrica que entre la població tenien els gremis, es consideraven obligats socialment a no permetre la intromissió dels altres components del Consell de la Ciutat de València, concretament de la noblea i dels ciutadans o parròquies, lluitant per a que es mantinguera l'elecció democràtica de l'òrgan del regiment de la cosa pública establida en els furs i en ordenances posteriors atorgades per diferents reis del Regne de València. Bé, una vegada dit això, passem a la qüestió que vull respondre'ls. La Guerra de les Germanies del Regne de València, anys 1519-1523.
Les fonts en les que m'he servit per a traure aquest treball és concretament molts arxius que he vist en l'arxiu del Regne de València, la Biblioteca Valenciana, en l'arxiu de l'Ajuntament, i també hi ha una molt important font que és, no sé si se'n recordaran, quan el 750 aniversari de la conquista del Regne Moro de València, les províncies va fer un llibre molt gran i que seria la història viva de València. Ahí també hi ha una font molt important en la que també m'he basat jo per a replegar datos. Bueno, 1619. En aquest any es comença a moure's el que els agremats denominaren com les germanies per causa del malestar contra els nobles. El poble vol armar-se per a defendre'ls de les actuacions dels poderosos. Este any fou l'inici de les germanies de València i al mateix temps, i per motius pareguts, la dels comuners de Castilla. En València com en Castella es produïren grans avalots i revoltes, encara que aparentment no tenien comunicació entre si. Encara que la revolta fos una conseqüència de l'agrupació campesina, en València ciutat va ser de caràcter urbà, doncs els principals aspectes que prengué la germania foren conseqüència de l'actuació dels gremis en contra dels senyors feudals. Conseqüència d'això, anaren prenent mal caràcter totes aquestes situacions i no falta molt per a que s'encenguera la metxa que produiria l'esclavit i tots els mals que en el futur tingueren que suportar tant el bàndol guanyador com el que pergué l'enfrontament. L'any 1619 va ser fonamental en la història del nostre regne, encara que no molt coneguda. En aquest any es produïren 102 terremots en Xàtiva i Torrevella i les grans proporcions dels mateixos foren prou desastroses per a les nostres terres. Moltes víctimes i grans pèrdues materials entre les classes més modestes. Com si això no fora prou, va ser un any de moltes pèrdues també en les produccions agrícoles, pràcticament la totalitat d'elles, els que es va traduir en una escassea d'aliments i patiment de fam. No va ser tampoc la primera vegada que el regne va patir epidèmies de pesta. Això era prou comú en els segles anteriors i posteriors al setge, incrementant la mortalitat, principalment entre les classes més baixes de la població. Els nobles s'ajuntaren de la ciutat de València per a eludir totes aquestes desgràcies. Per aquell temps, per aquell any, teníem com a virretxina del regne de València a la iaia política de l'emperador Carles I, la germana. La germana era la segona muller de Ferrando II de València el Catòlic. A mi m'agrada nomenar els reis de la corona d'Aragó en l'ordinal corresponent al regne de València. Carles I sentia molt bona disposició familiar cap a aquesta senyora i li guardava el respecte degut com si fos sa iaia natural. Com a un assistent especial, la virretxina estava ausent de València acompanyant el rei Carles I en les Corts de Barcelona i en València només quedava el governador Lluís de Cabanilles com a substitut del virregnat. Els abusos dels nobles continuaven fent-se patents i al remat el poble es va sublevar. Per a canalitzar aquests avalots i revoltes isqué del si dels gremis Juan Llorenç, un afamant mestre per aire, que és un cardador de panys, qui volia plegar a solucions pacífiques prenint com a exemple la doctrina orientada per Francesc Eximianis en el seu llibre El regiment de la cosa pública. Per el seu pes, dins de les agrupacions gremials, encapçalar un moviment, com havent dit, pacífic i per a dirigir totes les iniciatives precises per a la solució dels problemes, va expondre la idea de fer una espècie de comunitat social a l'estil de les que estaven operant en les repúbliques de Venècia i Gènova. No obstant, el motiu principal per què es va crear la germania va ser la peligrositat que suponia per al regiment de la ciutat de València la desaparició com a components del Consell dels Oficis i els ciutadans, pues que tots els puestos de govern es volien acaparar la noblea, a lo que principalment els gremis i les parròquies no estaven disposats a tolerar. Per a dirigir aquesta organització, els partidaris de la mateixa varen crear una junta de govern que denominaren la Junta dels 13, sentint un especial recordatori als 12 apòstols i a Jesucrist. Les directrius que aquesta junta volia traure avant eren, principalment, que la noblea acatara els drets legals de la composició dels jurats de la ciutat, obtindre el reconeixement social de la importància que per al Regne de València tenien els menestrals u oficis i, per altra part, com a complement de les seues reivindicacions, eliminar el vici, l'expulsió dels degenerats i malfaeners i el que també portaren a efecte
en certa virulència el bateig dels moriscos, aquells que posteriorment un net de Carles I en el segle XVII expulsà d'Espanya. Per aquells anys, el Consell de la Ciutat de València estava democràticament format per 2 cavallers, 2 menestrals i 2 ciutadans o parròquies, però la realitat era que tots els puestos hi havien sigut copats pels cavallers, deixant fora de la dita institució precisament als gremis i als ciutadans. I això va ser el detonant de la Germania, però clar, sabent de quin peu cosechava Carles I, la Junta dels 13 no podia demanar l'armament dels gremis. Per això notificaren la constitució de les Germanies al rei perquè el regne volia defendre's dels atacs dels pirates turcs i argelins, com ja hi havia ocorregut en anys anteriors en Cullera i Xilxes, i les ordenances de Fernando II el Catòlic de 1503 autoritzava el dit armament per aquestes causes. Carles I reconegué el dret dels gremis i autoritzà el seu armament. Això va fer esclatar la disconformitat de la noblea valenciana perquè ella estava a donar que l'armament no estava dirigit per a defendre's dels atacs dels pirates, sinó més bé per a tractar d'obligar a la noblea a complir les ordenances de constitució del Consell de la Ciutat de València, encara que siguera per la força. Per això, la noblea informà a Carles I d'aquestes maquinacions i, com no, Carles I anul·là la prerrogativa que havia donat als gremis desarmant-los. Això no va ser l'últim que va fer la Junta dels 13 per aconseguir les armes suficients per a cobrir els seus objectius i part d'esta Junta, Juan Llorens, Guillem Castellví, després conegut com a Guillem Sorolla, Joan Coll i Joan Caro, es posaren de nou les seues pretensions i per a convèncer a l'emperador de ses aspiracions li juraren reconèixer-lo com a rei, ja que tindre en compte que Carles I encara no hi havia vingut a València per a jurar els furs. Compliment obligatori per a que el nostre regne reconeguera a tots els reis successors de Jaume I de València el Conquistador. Allò va ser suficient per a que foren rearmats els gremis. Com podem veure, les oscil·lacions reals de Carles I en relació a aquest assumpte eren constants, per lo que, al pareixer, el rei no tenia ganes de solucionar l'assumpte valencià i el mateix el donava, tindre armats els gremis com que no, tenia pressa per anar-se d'Espanya. En desembre de 1619 fon triat pel sistema d'eixaculació, que era posar en una urna números honors per atraure una sort, la Junta dels 13. La primera Junta dels 13 foren els següents. Antoni Garbí, que era cardaor, Sebastià de Noa, que era velluter, Vicent Castellví, conegut com a Guillem Sorolla, que era teixidor, Vicent Boncholí, llauraor, Pere Vinyas, tundidor, tundir, aclarim que tundir és igualar en tisora a la pell d'espanys, Pere Valla, curtidor, Damià Iser, guanter, Jeroni Cervera, veler, Onofre Peris, esparter, Joan Sancho, medidor, Joan Gomis, pescador, Pere de la Cova, matalafer i Miguel Odena, fuster. La Junta controlava de manera absoluta el poder executiu de les Germanies. En 1620 es comencen els primers incidents especialment produïts per la decisió de Carles I en les Corts de la Corunya de nomenar com a virrei de València a Diego Hurtado de Mendoza, el conde de Mélito, fill de l'arquebisbe de Toledo i germà del marquès de Cenete, en substitució de la seva llana, la germana de Foix, que se n'anà en ell a Aquisgrán per assistir a la seva coronació com a emperador del Sacro Imperi Romà Germànic. La història ens demostra que el rei Carles I no tenia gens de ganes de vindre personalment a València per a jurar els furs, i només se li va ocórrer la idea d'enviar un cardenal, el cardenal Adrià, per a que rebrira el jurament de fidelitat del regne. Quan aplegà el cardenal a València, els jurats de la ciutat s'oposaren a jurar el reconeixement com a rei, mentre no vinguera el rei en persona per a jurar els furs, que, com sabem, era el nostre privilegi des dels temps de Jaume I. 1620. Guillem Sorolla protagonitza actes reivindicatius en la pren de possessió del nou virrei. Primero, obligació del virrei de fer el recorregut oficial a l'entrada de València i segon, el dia els taulells d'esta casa seran tenyits de sang, i això veurem per què. Per altra banda, la Germania ja estava guerrejant i ja estava també desbordant els fundadors, sobretot a Juan Llorens, que era el més pacífic de la Junta dels 13.
En 1620 es comencen els atacs de la Xermania als nobles i la primera de les escaramusses i assaltes al Xermanat se centren en Morvedre, on es van refugiar els nobles davant les amenaces que s'havien produït, tenint com a teló de fondo la composició dels xurats de la ciutat que encara estaven copats pels nobles. La Xermania s'excedia en les seues actuacions i hi hagué un bany de sang que no respectà ni sexe ni edat dels atacants. Aquestes notícies de Sagunt produïren una reacció. Tant el governador Lluís de Cabanyes com el justícia criminal Andreu Gasull constituïxen junta de defensa en la que s'integraren distints cavallers. Estos insistiren prop del nou virrei per a que prenguera possessió del seu càrrec, el més ràpidament possible per tal d'opondre resistència a les actuacions dels agermanats. Ara parlem de la primera actuació de Guillem Sorolla davant del virrei. El 20 de maig aplegà el nou virrei a Quart de Poblet, on va ser rebut pel governador, el justícia criminal i la Junta d'Estretxe. El l'endemà va fer-se entrar a la ciutat de València, però a l'aplegar al tros alt, en la intenció de seguir per carrer de Cavallers a la catedral, s'adelantà Guillem Sorolla i, detenint el seu cavall, obligà la comitiva a seguir per la bolseria Mercat i Sant Vicent, per tal d'acostumar al virrei, que era castellà, a respectar les tradicions de la ciutat. Possiblement, la tradició actual de l'itinerari dels professors de la Mare de Déu i del Corpus estiga basada en ordenances de l'edat mitja. La xura de furs, ve la lluita. El virrei, després de xurar els furs, s'hostatjà al palau del conde de Ribagorza en el carrer de Cavallers. Va rebre allí els més representatius de la ciutat, entre ells a la Junta d'Estretxe, encapçalada per Guillem Sorolla, que li demanà que en les pròximes eleccions municipals es restablira la llei violentada pels nobles, llei que dispon que els xurats estiguen integrats per dos cavallers, dos ciutadans, dos menestrals, doncs els nobles havien ocupat tots els càrrecs. I així ve la segona actuació de Guillem Sorolla davant del virrei. El virrei, per a no ofendre als nobles, es va oposar a lo que deia Guillem Sorolla i li va contestar, Guillem Sorolla, o hi haurà dos xurats menestrals o els taulells d'esta casa seran tenyits de sang. Les eleccions de xurat de la ciutat, que posteriorment a la prenda de possessió del virrei es feren, foren guanyades per les Xermanies i la composició dels xurats tornà a ser democràticament com tenien previst des de fa segles les ordenances. Com els resultats no agradaven al virrei, es va considerar com una ofensa cap a la institució més important de la ciutat de València, els agermanats es dirigiren al carrer de Cavallers, residència del virrei, que per por a les coses foren a majors, fugí per l'entaulat i es va dirigir a Cocentaina. Contagiat per la por del virrei, el governador Cabanilles i altres nobles i cavallers oposats a la Xermania també acudien a Cocentaina. En el fi de reorganitzar les seues forces, no estaven gens tranquils del gir que anava prenent la revolta civil. En la part nord del regne, en Morella, també refugiaren altres nobles. Les sublevacions s'escamparen com l'oli. Tots els pobles del regne ja estaven agermanant-se, a excepció de Dénia, Sogorb, Xèrica, Torres, Morella, Onda i Moixent. El primer dels atacs que foren les forces reals foren en contra de Xàtiva, assalt que no pogueren culminar dirigint-se a Dénia. La fugida del virrei i dels nobles de la ciutat de València animà els agermanats a prendre-se la vengança per el seu compte. Les propietats de la noblea foren assaltades en sa majoria. Este saqueig va ser l'inici d'una sèrie de desmans en els que Joan Llorenç es veia impotent, com a president de la Junta d'Estretxe per a contindre. El poble ja s'havia pres la justícia per la seva mà i la revolta des d'aquest moment alcançaria grans cotes de violència. Juan Llorenç, com hem dit, home d'avançada edat, no pogué resistir totes aquestes tropelies i per tal d'evitar-les i que les coses aplegaren a mals majors, demanà la intervenció del governador prometint-li ajuda per a procurar l'ordre. Ni el governador ni el clero aconseguia aplacar al poble sublevat ni evitar l'assassinat d'un menestral, un saliner cridat el Fadrí, per la seva col·laboració en favor de la noblea. No és això, dia Juan Llorenç, veient el rumbo que prenia la Xermania. En 1621, els enfrontaments entre les tropes de la noblea, o siga les reals, i les tropes dels agermanats foren irregulars. En llocs molts distints del regne, com Almenara i Gandia, vencien uns i altres, però la realitat era que les tropes castellanes, més grans en número de participants i més organitzats en l'art de la guerra, al remat acabaren en les nostres Xermanies. Mal any va ser este de 1621 per al regne.
un del que més tristea i dolor varen patir els valencians. I aquest any, el 1621, va quedar per a la memòria dels valencians com un dels més tristes i dolorosos de la vella història, perquè és cruel i dolorós veure que els fills d'una mateixa terra es maten entre si i que sang valenciana, siga de qui siga, remulle la terra del nostre regne. Juan Llorens va morir en els primers dies del mes de xiner de 1621 com a conseqüència de la desorbitació de les Germanies. El que havia iniciat el moviment, Llorens, cardador de professió d'avançada edat, representava el que de bo en les intencions tenien les Germanies. Morí dient, mai per açò es va inventar la Germania. Les tensions i revoltes dels anys anteriors varen cristal·litzar estanys en l'enfrontament dels dos exèrcits de s'agermanats que va superar en molt el domini que sobre ells exercien els fundadors fins a convertir-se en turba moltes vegades en fugida. I els dels nobles, quines tropes eren en la majoria de moriscos agricultors forçats pels senyors a combatre. Dos grans batalles es varen donar, una en Almenara, que es decidia a favor de la noblea, i l'altra en Gandia, on venceren els agermanats fins a iniciar un terrible saqueig. Al remat, tristament, les tropes castellanes que invadiren el nostre suelo pel sud, a la crida dels nobles, decidiren la situació. Els 13 en octubre varen capitular, però encara quedaven focos de rebel·lió en molts puestos i estaven vivint-se cruels episodis de mort i guerra. Les tropes reals foren dividides pel virrei i establí una part d'elles al nord, en Morella i Sogorb, i l'altra en Dénia, dirigides personalment pel virrei Hurtado de Mendoza i Gandia en el mando del duc Joan de Borja, respectivament. Per altra banda, els agermanats, dirigits per Jaume Ros, Guillem Sorolla, Joan Caro i Vicent Peris, es dedicaven a atacar els pobles més propers als nuclis del noble, hostigant-los en tot moment. La primera gran batalla campal es donà en Almenara, el 18 de juliol. Els agermanats, dirigits per Jaume Ros i els nobles pel duc de Sogorb, entaularen combat amb gran ferocitat. L'encontre fos resolt amb una victòria del duc de Sogorb que demostrà en rotunditat sa professionalitat en l'art de la guerra i la gran diferència entre un i altre banda. No va succeir el mateix en Gandia, on els agermanats, capitanejats per Vicent Peris, que demostrà grans dos de mando, derrotaren a les forces del virrei que fugiren a Dénia. En la composició de les tropes dels agermanats prengué molta importància l'actuació dels fonders, grans especialistes en el llançament de pedres. Varen fer molts prisioners moros que prèviament al seu assassinat foren batejats. Gandia va ser saquejada. En Castella es trobava el cardenal Adrià, regent del regne per manà de Carles I, que es trobava en Alemanya. Juan de Borja li demanà auxili, el mateix que el virrei Hurtado de Mendoza, ajuda que fon prestat pel regent en forces castellanes del marquès dels Vélez, de Múrcia, Baeza i Úbeda, procedents de la victòria en la guerra dels comuners de Castella, on caigueren Padilla, Bravo i Maldonado. Oriola fon ocupats en Asp, Crevillent, Elx i Alacant, quasi sense lluita, com si d'un passeig militar es tractase, després de la batalla d'Oriola. En ella, al mando d'un exèrcit agermanats, Pere Palomares s'enfrontà als cavallers tratant de detindre-los sense aconseguir-ho. Sofrí el 20 d'agost una gran derrota que portà a la desmoralització des de més sitiats que ja no oferiren resistència. Mentre, pel nord, el virrei ocupava Morvedre. Aquestes derrotes desanimaren els agermanats de València i al poble que cada dia veia més difícil la empresa inicial. Les tropes castellanes avançaven pel sud cap a Xàtiva, junt en Alzira, on tenien Gandia i Algemesí, eren els baluards dels agermanats. En tal situació, el marquès de Cenete, Hurtado de Mendoza, que al principi simpatitzà amb el moviment gremial, al notar el cariz que prenien les coses, es va inclinar pels nobles i aconsellar als agermanats capitular. Això que ens recorda? Ens recorda que els nobles sempre estan al costat del que més mana. Bé, la Junta d'Estretxe decidí dirigir-se en professor a Morvedre, on el virrei el 18 d'octubre els concedí una honrosa capitulació. A finals de desembre, Alzira fon atacat per les forces reals al mando del virrei, en més de 8.000 homes. En barques traigudes de València creuaren el riu i sitiaren la ciutat. Inclús l'artilleria no va aconseguir obrir bretxa per la heroica defensa del poble, manat per Vicent Peris. En el seu retir, les tropes reals saquejaren Ontinyent i la passaren a Sant Quimoc.
La Germania valenciana, que aspirava a ser una traslació de les repúbliques urbanes d'Itàlia, es va veure desbordar per les mans en els que va influir molt un accentuat odi dels agermanats mogut per la exaltació religiosa contra els moriscos, els que els nobles protegien per ser la millor mà d'obra. La batalla d'Almenara fou decisiva per als nobles. La roïna organització dels agermanats portà als 2.500 combatents a la derrota. Una mala organització que reconegueren quan manaren desquarterar a Joan Sifo, mesoner, que era el responsable de l'estratègia en el combat. Quan es va anul·lar la resistència dels agermanats i controlar la ciutat, va entrar el virrei. Tot pareixia molt més fàcil per a la sort de la noblea, doncs els agermanats anaren cedint. Els més moderats dels agermanats s'inclinaren per la pau, però quedaren els més radicals en diverses ciutats de l'interior del regne. Per la part real, fou triat capità general el racional Caro, que degué acceptar el càrrec per a servir al rei Carles I. Caro, no obstant, es mostrà molt incòmode en els saquejos i vejacions que les tropes feien a la població i, sobretot, als moriscos. Per la dita causa, en juliol de 1621, els jurats de València li encarregaren a Esteve Urgellès el mando del ejército mientras dura la convalecencia de Juan Caro. Urgellès organitzà el siti de Xàtiva, però va morir en ell combatint molt bravament fins a caure fulminant. Fou així com a plegar al front de les tropes de la ciutat Vicent Peris, que es distingí per el seu caràcter exaltat i per el seu radicalisme. 1522. S'aproxima el remat de la Germania que acabà en sang. Vicent Peris estava al front de les tropes agermanaes ubicades en Xàtiva i Alzira, que les tropes reals estaven assediant, resistint als atacs d'aquestes tropes del marquès dels Veles. En aquesta situació, Vicent Peris, sabedor de la situació crítica dels agermanats en la ciutat de València, en febrer es reunia amb diversos jefes agermanats per tal de reorganitzar les forces. Encara que la seva entrada en València fou totalment en secret, fou descobert en el mes de març en Sabarrià pel Caller de Gràcia. Gran quantitat de forces anaren allí i hagueren grans lluites entre els agermanats, que hi havien acudit a defendre-lo, i les tropes del rei. El cerc fou estretant-se a costa de moltes baixes i de lluites durant tot el dia. Prenixes, terrats i teulars era impossible que pogueren fugir, però la resistència i lluita continuava. Temerosos de que a la plegar la nit poguera fugir, prengueren foc a la casa on es trobava Vicent Peris, la seva dona i els dos fills de 8 i 10 anys. El fum i el foc fou tan gran que invadia totes les cases de la barriada. Vicent Peris, assomant-se per una finestra, grità que es rendia. A través de la finestra baixà per una llarga escala que li col·locaren junt a sa muller i als seus fills. Fet prisioner, a l'instant fou degollat. Se li llevà el cap i fou arrastrat per carrers fins al mercat on en la forca el penjaren d'una cama al carrer de Cap. Així morí el més fogós i valedós capità de les Germanies. Quan a plegar la notícia a Xàtiva, un personatge misteriós cridat l'Encobert li succeïen el caudillatge dels agermanats. Lliurà diverses escaramusses en èxit entre Xàtiva i Alzira, últims baluards. Secretament es dirigia a València a la intenció de provocar la sublevació. Però havent-se posat preu al seu cap, dos homes del poble l'assassinaren en burxassot i el decapitaren. El seu cos fou arrastrat fins a València i finalment cremat. El seu cap fou expost en el portal de Quart. En Xàtiva, per a vengar-li, armaren un gran exèrcit dirigint-se cap a València, però foren vençuts. Les tropes del virrei atacaren Alzira en grans forces. Fou ocupat 1 de desembre i finalment el 5 de desembre també fou ocupat Xàtiva. Guillem Castellví, que havia adoptat en el nom de Guillem Sorolla, que havia sigut fet prisioner en anterioritat, fou executat en Xàtiva. Estes varen ser les últimes actuacions del moviment que reclamava justícia i derivà en una desemboca vengança. No va beneficiar a ningú dels dos bandos, però va servir d'exemple d'on es pot aplegar si el benestar no és compartit per la totalitat del poble. Des d'aquest moment en avant, els que manarien ja no serien ni els nobles ni el poble, seria el rei i la corona, en el seu poder absolut. Actualment, part del nostre poble, el que ens sentim valencianistes, estem reclamant justícia. Estem reclamant que es reconeguen els nostres arraïls, la nostra cultura i la nostra llengua valenciana. Però avui, com en el segle XVI, els que manen en les institucions no volen escoltar la veu del poble, a
sols volen beneficiar-se de la seva posició política per a medrar. Avui, desgraciadament, està tot el peix venut i canviar aquesta situació, encara que és prou difícil, crec que està en mans dels nostres jovens. A ells dedico esta xerrada de la Guerra de les Germanies, un episodi molt important de la nostra història en la que val la pena reflexionar. Per ampliar una miqueta més la importància de la gent, de les persones que intervinguen a la Germania, he fet també una xicoteta recopilació sobre l'actuació de la virrechina germana. Per la importància que per al Regne de València tingué la presència de la virrechina germana, crec que val la pena expondre part de la seva intervenció en la Guerra de les Germanies. El marquès i la marquesa de Brandeburgo, acomodant-nos al modo de cridar-los en Espanya, seguiren en 1520 el moviment de la cort hasta últim de Xiner en què isqué de Barcelona l'emperador Carles I, camí de la Coruña, i fijaren sa residència en Valladolid. Era entonces esta ciutat la sent del govern i sa proximitat a Tordesillas, amb la regina Juana la Folla, visquia recluïda. Li donaven caràcter de cort. La germana, per haver-se casat en primeres núncies en Ferrando II de València el catòlic, conservava la consideració de iaia de Carles I. Els marquesos de Brandeburgo, al esclatar el moviment de les comunitats de Castella, sofriren les vejacions d'aquell fatal període, sense que respectara sa independència i classe, ni el seu procedir imparcial i sensat mantenint-se allunyats de la lluita. Simultànios en el moviment de les comunitats de Castella acaeciren els successos de la Germania de València. Per a contrarrestar-los i dominar aquella rebel·lió, hi havia sigut enviat al Regne de València com a capital general l'aguerrit Diego Hurtado de Mendoza, conde de Mélito, qui en poca sort i menys recursos sofrí revessos i no va aconseguir vencer sinó en eficaços auxilis reunits a l'intents i la cooperació i bravura del seu germà, el marquès de Cenet. Carles I, des de Valladolid, el 6 de desembre de 1622, per a proveir la lloctinència general, escrigué a sa iaia política diguent-li: «Nos hi havia pensat enviar a la seneríssima regina na germana. Investida na germana per segon vegada la suprema autoritat de la ciutat i reina de València, imprimir sa gestió personal a l'administració pública, que fem més interessants els resultats de la recent rebel·lió i altres mals que el regne arrastrava. El seu bosqueig, encara que somer, és necessari per a donar idea de la difícil situació en què es començava a governar el regne. La pau i benestar que per llarg temps disfrutar el regne va ser el regnat dels reis catòlics, en tant grau que la capital, València, era tenida per una de les més belles i florecients del món, molt millor i adornar amb més luxe que qualsevol altre dels dominis del rei, i havia desmerecit per la desastrosa època de la Germania. La guerra, la pesta, la fam, l'havien despoblat, aniquilant les felicitats descrites per naturals i estrangers. Aquestes senyes contingudes en els arxius autoritzen per afirmar que no eren apassionats, ni efecte d'impressió momentània. Tals elogis i la narració dels reconeguts historiadors revela a les clares el benestar anterior de les classes productores, agrupades en els importants gremis del Regne de València, així com pel número d'agremiats com per ses sabers col·lectius i particulars. Hi havien admitit el germanatge a Carles I com a rei al decretar l'armament de la Germania. En Vítols, al mateix temps que són abolits els tributs reals i al poc les flamants banderes de la Germania escoltaven a l'alguacil real per a restablir-los. Clamó-se l'observança dels furs i es va impondre o el bautisme o la mort als moros que, baix la salvaguarda de la noblea, mantenien en el regne a la riquesa agrícola, originant en este flagrant contrafur una llavor d'inquietud, de lluites i de despoblacions. Ardu era el govern d'una regió que apenas acabava de sobreposar-se a tantes calamitats. El perdó general, solemnement donat per l'emperador en Valladolid, obria a l'associat públic una nova era i deixava a l'imperi de la justícia la equitativa aplicació de les penes. No obstant, les instruccions concretes de la carta del Cèsar al seu lloctinet general de València des de Pamplona el 30 d'octubre de 1623 restringir qualsevol perdó donat per oficial real i que per allò hi haguera hagut poder encarregar-li. Persiga y castigue a justícia a la Junta de Estreche de la Germania y de més de ella que a vos pareciera y bien visto fuera, dándoles una pena condigna a sus deméritos que así procede de nuestra mente y cumple al nuestro servicio. Per nit, o què, no? És el mateix que farà quan ve així un arquebisbe destinat, que fa nit en el col·latge de Jesús i Maria. Així que no va al palau arquebisbal.
Faniten Jesús i Maria. Pues alguna tradició que va per ahí. Algo més? N'hi ha algun llibre o publicacions on n'hi ha un resum de la història de les Xermanies, les soles o... Sí, n'hi ha moltíssima literatura. En la Biblioteca Valenciana hi ha Sant Miquel dels Reis, ahí n'hi ha moltíssim, en l'Arxiu del Regne de València també, i en la hemeroteca a vegades tenen també coses del segle XVI per ahí, però molt poquetes perquè, clar, això ja fa molts anys. Però sí, n'hi ha moltíssima literatura. Hi ha un llibre molt important que és de Ricardo García Cárcel, que se llama Las Germanías de Valencia, que ese yo lo he leído y está muy bien, por lo menos lo explica muy bien, ¿no? Y cuando yo estaba averiguando datos sobre la guerra de las Germanías, fui a la biblioteca a San Miguel de los Reyes y le pedí información al funcionario que había allí en la biblioteca y me dijo: el mejor libro que hay sobre las Germanías de Valencia es de, no me acuerdo cómo se llamaba, es de Carmen no sé qué. Digo, bueno, pues sáquemelo a ver. Me lo saca todo en catalán. Digo, mira, métaselo esto donde le quepa, porque esto ni es historia ni es nada, esto son todo mentiras. Quiero decir que, como todas las cosas, hay que ir con mucho cuidado lo que se maneja, porque sobre todo en el Archivo del Reino de Valencia no tanto, porque son documentos, normalmente son documentos oficiales, aunque hay mucha literatura también que está hecha por la Universidad de Valencia y la de Alicante, que tienen una revista que todos los años, es un libro gordo, que todos los años publica muchos artículos de muchas cosas relativas al Reino de Valencia. Pero hay que ir con cuidado. Yo de ahí saqué una historia muy buena que a lo mejor algún día, si Manolo lo considera, repetiremos, hablaremos sobre ello, que era de la forma en que estaba regulada la prostitución en los fueros. La prostitución y los hostaleros, que eran los dueños de las casas de prostitutas. Que es muy interesante, muy bonita esa historia. Pero hay que tener mucho cuidado, sobre todo en San Miguel de los Reyes, porque como aquello es más biblioteca que documentos, al ser biblioteca, allí va a parar toda la pringue que suelta la universidad y que sueltan desde Cataluña y que sueltan todo el catalanismo que tenemos encima. Hay que ir con mucho cuidado. Pero bueno, sí, hay mucho que ver. ¿Algo més? ¿Punto claro? El meu marit ho ha replegat tot. Tinc 2 llibres així de grans, escolta, que allí a llegir, això sí que està bé, no? Això són, sí. Això és de confiança. Sí. Bueno, doncs això ho tinc jo. Això és de confiança perquè això està fet en l'època en què el periòdic no era encara del Grupo Vasco. Però també que estava María Consuelo aún i Baltasar Bueno, i bueno, això és de confiança. Jo me lo he llegit i... Tot el que hi ha escrit ahí és d'història de deberes, tret d'estudis, claro. Jo referent a lo que jo he tret allí, lo que jo he consultat allí de les Xermanies, jo crec que sí. Sí, ja ho he notat. Del resto no ho sé. No, doncs hi ha 2 llibres, allí més grans que grans. Necessito jo un estandarte per poder-ho llegir. Gràcies.